Ara som 30 i per tant, començarem. Han passat els 5 minuts de cortesia. Jo estaré pendent de si algú pel que sigui se'n va a l'altre grup. I res, i comencem. Bona tarda a tothom. La veritat és que és un plaer retrobar-nos, encara que sigui en aquesta virtualitat i sense poder-nos veure les cares. Hem volgut fer aquesta presentació de novetats d'hivern a través del YouTube Live perquè ens permet, a diferència d'altres plataformes, doncs això, que d'alguna manera l'accés sigui en principi més senzill. Jo soc la Marta Roig, soc la secretària del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. És un plaer i agraeixo també la presència aquí de Lluís Sandrera, que és el president de l'entitat en aquests moments, de la Paula Jarrín, que és una de les vicepresidentes, i de tota la comunitat que ens acompanyeu aquesta tarda per conèixer aquestes recomanacions de lectures que ens faran en Joan Portell i la Glòria Gorgs. En Joan Portell és mestre, és pedagog, és especialista i professor de la Universitat, especialista en literatura infantil i juvenil i promoció de la lectura. I la Glòria Gorgs és bibliotecària, especialitzada també en infantil i juvenil i promoció de la lectura. En aquest cas la trobareu a la sala infantil de la Biblioteca Roca Humberta de Granollers. Tots dos són col·laboradors del Consell des de fa moltíssims anys. I del projecte Municipi Lector. Ara no et sento jo, Marta, no sé si sóc jo. No, No, tampoc. Ja tu em sents? No et sento, Marta, ara et sento molts... Com la veu entretallada. A veure, ara? A veure, ara? Ara sí. Ara sí, ara sí. Doncs... Ara no. Són No, no. No. Jo, Glòria, tu et T'he obrit la porta. Tema de... Doncs... Glòria, ens hem quedat sense la Marta. Ens ha deixat. A veure. És que no sé si som... No entenc que és ella, no? Sí, he anat a obrir la porta, a veure si així la connexió no es talla. Jo la porta ja la tinc coberta, per si de cas. Però perquè no sentíssiu el Guim, a la Clara, per aquí dalt, Però estem en família. Cap problema. És el mínim. Doncs res, agrair al Joan i a la Glòria la seva tria i la disponibilitat per estar avui aquí i presentar-nos-la a tots. Jo els hi passo ja la paraula, que hi ha moltes novetats per donar a conèixer i el protagonisme és tot per ells avui. Jo al vostre servei. El que faré serà que de tant en tant els aniré... Glòria i Joan us aniré copiant en el nostre xat els missatges del xat del YouTube. Perquè d'aquesta manera podeu anar a veure una mica les interaccions de la gent. Les cobertes que has dit que les tenies també les mostraràs tu, les que no tinguem, no? Sí, cap problema. Doncs endavant. Glòria, quan vulguis. Perfecte. Evidentment seria molt més divertit que poguéssim estar tots junts, tenir els llibres, remenar-los i que tots els que esteu de públic poguéssiu intervenir perquè segur que teniu moltes coses a aportar al que podem ensenyar. Ja sabeu que les tries sempre és molt complicat i més ara de cara al Nadal, que des que hem tancat la guia no han parat de sortir més coses. Segur que hi ha moltes coses que mereixerien ser-hi i no hi seran, però en tot cas les que hi són
tant en Joan com jo estàvem bastant convençudíssims. Potser a vegades les edats, això ho anirem comentant, sempre és molt complicat classificar per les edats i així, però també com que també dependrà finalment del lector que tindreu a davant. Sempre, per molt que classifiquem edats, haureu de decidir a qui li doneu o no. Començarem cronològicament, una mica amb els més petits. Sempre fem aquesta separació d'un primer apartat del que serien potser com imagiaris o llibres així que no arriben a tenir una història, no? Però que ja comencen a haver-hi aquestes primeres seqüències o així. El primer que us volíem ensenyar és aquest, és d'una autora, una dissenyadora sueca, que no sé si sabré pronunciar el nom, la Ingela Arrhenius. Us ensenyo aquest, però de fet aquí ja posa el del bosc, però és una col·lecció que són aquests dos. I és una autora que justament, aquest és de Coco Books, però amb Convell també ha tret un parell de llibres. És interessant, ella juga amb aquest disseny de colors vius, així pla, sense línia de contorn, però amb unes il·lustracions així molt netes, una mica aquest punt naïf de l'art gràfic dels anys 50-60 del 20. I aquest en concret m'agrada perquè és una mica un joc, un primer llibre-joc que, de fet, si l'obres, s'aguanta així i com que els fulls estan encunyats amb la forma dels animals, es converteix en una mica un petit teatrí que permet jugar amb els nanos una mica fins i tot entre aquests animals. Aquest que us mostra la Marta és com un petit passeig pel bosc, hi ha l'arbre, hi ha el bosc, el niu, l'os, i aquest és el de la sabana, que hi ha diferents animals de la sabana. Però, com us deia, aquest, per exemple, no el tenim a la guia, però és aquesta mateixa autora, perquè la reconegueu. Així, que juga amb colors molt vius, sense fons, així, d'una manera molt neta, que és molt fàcil poder anar a anomenar amb els nens aquestes primeres paraules, aquests primers objectes. Aquest seria el primer que us volia ensenyar. El segon és aquest altre, que es diu A dormir, que és un llibre que juga molt bé amb el format, és de cartró, així allargat, i és allargat perquè els protagonistes dormen en una llitera, són 4, i per tant el llibre necessitava aquesta mida més gran. Però, a més, quan l'obrim, ens n'adonem que no n'hi ha una de llitera, són 2. Llavors, juga molt bé, és un llibre que juga molt bé amb aquesta foscor, són 2 lliteres, tots en teoria dormen, són 8 gossos, però de seguida ens n'adonem que de dormir res. N'hi ha un que ronca molt, l'altre es desperta i comencen a passar aquelles coses que passen amb les criatures a la nit, que un vol el peluix, que l'altre té set, que l'altre vol que li expliquis un conte, l'altre no li agrada el llit i vol dormir a l'altre llit. Llavors, aquest format, la imatge és com una escena així teatral, una càmera quieta, però els personatges van pujant i baixant aquestes escales. Està molt bé el joc de llums perquè va obrint llumets petitons cada una de les lliteres i va jugant amb aquesta foscor. I arriba al matí, però això ja ho descobrireu el que passa si al final arriben a dormir o no arriben a dormir. Aquesta autora, la Dorothée de Montfriend, és una autora francesa que teníem alguns llibres ja aquí d'ella, un que es diu Me comería un niño, que estava publicat al Alfaguara, que era molt divertit, d'un cocodril petit que es vol menjar un nen. Aquest el trobareu encara a les biblioteques, jo crec que llibreria ja no, però biblioteques encara. I un altre que es diu Munt de mots, que era una mena de diccionari que va publicar Convell, també amb una espiral, que era molt interessant, també si el busqueu, és una autora a seguir. Hi ha una crítica molt potent de la Emma Bosch, al Faristol, si la voleu veure, i en allà explica que aquests 8 gossos, l'autora aquesta francesa és una sèrie que té a França, que hi ha altres petites històries amb aquests mateixos personatges. Vull dir que igual l'any que ve podem seguir veient coses que fan. Què més? Llavors, aquest altre, On és tothom, de Tom Sham, aquest l'edita Convell. Convell està editant moltíssimes coses per petitons. De fet, amb aquestes tries que fem cada vegada, jo crec que algun de la Mar Venegas, d'aquests que juguen amb rodolins, és dels fixes que hi surten, no? I, aquest cop Convell he triat aquest del Tom Sham. És un autor
em recorda amb la primera que us he ensenyat, perquè també és un autor que ve del món del disseny, també que el podeu trobar amb llibres, però el podeu trobar amb objectes, amb roba, amb tot. I també jugar amb aquests colors vius, així, no? Com plans, sense contorn. Potser la diferència del Tom Sham respecte a l'Arrhenius, o com es pronunciï, perdoneu, és que el Tom Sham té un punt més poètic o més juganer, no? L'altre és com més naïf i aquest sempre hi ha algun animal o algun objecte així una mica estrany, una cosa, un punt més surrealista. Aquest, a més, juga amb solapes i res, senzillament és endevinar, qui fa fressa a la bardissa. Cada cop que obrim apareix un animal. I una mica per la forma de l'objecte hauríem d'endevinar. Sempre hi ha aquest punt, per exemple, qui fa la bugada cada dia? Doncs l'os rentador, no? Sempre hi ha aquest punt més d'acudit, més d'humor, que potser l'altre que us he ensenyat primer no ho tenia. El Tom Sham, molt divertit. Després, el següent és aquest, el Todo es de color, que edita Maeva. Aquest, de fet, només ha sortit en castellà, però l'he volgut posar perquè realment s'edita molt per petitons, però en general hi ha tota una mateixa... Hi ha un cert estil, una tendència estètica molt similar i costa una mica trobar dins de la franja aquesta de 0,3 coses una mica que surtin d'aquest color típic o així. I aquest és un llibre també francès que juga molt amb el color blanc, amb una elegància, i aleshores el títol aquí s'ha traduït així, Todo es color, però el títol original posa tots els colors de la natura. I, de fet, tot el que apareix és una mica amb els colors en relació a la natura. Llavors, hi ha una primera pàgina que s'obre i podem veure, no sé si ho veieu gaire bé, com si fos un pantone de colors amb tots els noms dels colors, i a l'altra banda, quan l'obrim, sí que es veuen tots aquests elements que podem trobar a la natura de cada un dels colors. Hi ha els colors principals, el taronja, el groc, el blau, el verd. I al final hi ha una petita explicació de cada un dels colors, però que és molt completa, una mica quin pigment, d'on surt aquest pigment natural i a diferents èpoques de la història, com s'havia utilitzat, tota aquesta part complementària. Vull dir que a part de ser un llibre com un imatjari que pot servir per petits, és un llibre que ens pot servir per introduir qualsevol altra activitat que fem sobre el joc, sobre el color, per exemple, amb nanos més grans. Ho trobo molt interessant i molt espectacular. Quan obres les dues llengüetes, clar, es converteix en gairebé mig metre de llibre, no? Vull dir que és un llibre a tenir en compte. I després el següent, jo no el tinc, la Marta l'ensenyarà, que és el del Prat. És un llibre que n'havia sortit ja un primer, aquest mateix. Havia sortit un primer i ara en la col·lecció són 4 sencers. Són 2 autors italians amb molta anomenada i ella, de fet, és editora d'una editorial que es diu Topipitori, que és una editorial italiana molt original, amb coses que val la pena que les aneu seguint. Llavors, també és molt bonic, amb això que us deia, que estèticament molts d'aquests llibres s'assemblen pel tipus de color, així es viu. Aquesta sèrie juga justament amb un cromatisme molt diferent. Hi ha una frase, un verb amb subjecte sota i després totes aquestes imatges, la imatge repeteix una mica el que diu, una mica no, repeteix també sintèticament el mateix text, però estèticament és molt potent i molt diferent a la resta de llibres que us he ensenyat. Llavors és com interessant. També hi ha la crítica que feia el Faristol, la Emma Bosch, que em va fer molta gràcia perquè deia són 4 llibres d'aquesta sèrie, esperem que els editin els 4, ens els comprarem 2 vegades i un els guillotinarem i serà els llibres aquests típics que els mediadors fem servir per jugar, perquè realment en l'anterior jugàvem els contraris, el de quan es desperta el sol, i aquí el que fa és el Prat
què trobem al prat per a la part de dalt i què trobem a la part de sota. No? A la part de dalt doncs podem, no? Diu, floreix una flor, s'escapa la llebre, però a la part de sota podem veure cava el tap, menja el cuc, no? Tot allò que passa com a la part de sota el prat. Molt interessant també. Molt bé, llavors, ara entraríem a la segona part, que posem primers contes per compartir, perquè ja són aquells contes que encara són senzills, es poden llegir en 3, 4, 5 anys i endavant, però que són contes ideals per poder compartir. Com us deia abans, no vol dir que alguns dels llibres que us ensenyaré els podem continuar explicant molt més endavant, però, bueno, no ho sé, les edats per mi sempre és la cosa més complicada. Mireu, començo amb aquest, que es diu De pressa, que és un llibre que publica Joventut, d'aquest autor de la Clotilde Perrin, que també... Bueno, és aquella autora, segur que recordeu aquell que es diu Dolents, que és un llibre molt gran, que es veu el llop per dintre, la bruixa per dintre. És un dels que tenim d'aquesta autora. Aquest és un llibre... És espectacular per no m'hi cabrà, evidentment, a la pantalla, perquè s'obre i és un llibre d'aquests que el format està totalment a les mans de la història i de la il·lustració, perquè és un nen i una colla d'amics que corren perquè han d'agafar un transport, han d'agafar, no sabem exactament què és, però el llibre comença com aquí i s'allarga. És una mateixa escena, diguem-ne, però tots els personatges corrent. I el text de sota també va dient, amb lletra molt petita, tota seguida, va, corre, vinga, hem d'agafar el tren, hem d'agafar el cotxe. I és una carrera que fem tots, ells i el lector. Anem seguint aquests nanos corrents, fins que arriba un moment que un cop han agafat una lanxa, han arribat al mig del mar, agafen un avió a reacció, però hi ha un d'ells que el perd. I aleshores comença com el camí de tornada d'aquest nano, que ja no té pressa perquè ja ha perdut el que havia d'agafar, i llavors és un camí de tornada, però un camí lent. I fer el camí lent de tornada li permet observar i adonar-se i trobar tot allò que no ha vist mentre venia corrents. Llavors, continua amb la mateixa idea, però ara el text de sota és molt més tranquil i ens convida a aturar-nos i anar veient cada un des de les flors, les pedres, no sé, tot el que s'ha anat perdent a tot aquest camí tot aquest viatge d'anada, no? Un viatge, diguem-ne això, un viatge d'anada i tornada, però ple de detalls i amb aquest format així tot curiós. De Joventut, edita. Quin més? El d'Ubú. Ubú, veureu, és un conte, l'he posat aquí, amb això que us deia les edats, és un conte aquí perquè és una història que pot tenir moltes lectures. Aquest autor, el Jérôme Rouillet, si el recordeu, és l'autor de Les 4 petites cantonades de no res, i és un autor que, jugant amb elements geomètrics, aquí crea una història que la podem llegir com la història d'un rei dèspota que es mengen els arbres, gelades de altres colors, podem quedar en aquesta fase, en aquesta capa, on ja podem introduir un tema d'injustícia o així, però, clar, és un llibre que podem arrossegar per més amunt, moltes més edats, i es pot parlar d'autoritarisme, de memòria històrica, de molts altres elements. Com endevinareu per el nom, per Ubú, fa referència al Borrell, és la història de l'Alfred Jarry, i, com us deia, ell juga, és una història aparentment molt simple, és una rodona negra que arriba i me'ls vull menjar tots, i a poc es va menjant a tots els altres colors, es menja tots els vermells, es menja tots els verds, i hi ha el color gris, que ell diu, jo no pateixo perquè a mi no se'm menjarà, perquè no soc vermell, jo no soc verd, i arriba un moment, però, quan ja s'ha menjat a tothom, doncs que també es menja el gris, no sé si el veig. Quan ja s'ha menjat a tothom està molt tip i acaba explotant. Perdoneu. Acaba explotant, surten tots i podria semblar que la història acaba, però aquí el gris és el que recorda, aquí vindria el tema que us deia de memòria històrica,
perquè diu, tot va tornar al seu lloc, diu, però jo no volia que quedés així, perquè si no ens en recordem de les coses que han passat, doncs tenim el perill de que es repeteixin. I aleshores ell diu, jo em vaig convertir en un contaire i vaig repetint aquesta història a tot arreu on vaig, no? Vull dir que ja veieu, és un llibre que té moltes possibilitats per anar llegint per moltes més edats. Molt interessant. Quin més? Un altre. Aquest, A les fosques, és un llibre de Chiara, és una col·lecció, jo tinc certa debilitat, m'agrada molt la feina que fa la Inés Castelbranco, tots els projectes són molt cuidats, estèticament sempre molt pensat l'il·lustrador que selecciona per cada una de les històries. I la història que expliquen aquí segur que la coneixereu, perquè és una història que s'ha fet en molts altres llibres. Per exemple, recordeu la història dels 7 ratolins cecs d'Icaré, per exemple. És aquell conte aquí és un circ que arriba en una ciutat d'Orient, no concreta, però arriba un circ i 5 personatges entren sota una carpa, hi ha un animal que ve de l'Índia, però no saben què és. Llavors, cada un d'aquests, a les fosques, toca una part d'aquest animal i segons pensa que és una cosa diferent. I no us dic com acaba, perquè potser algú no l'acaba de conèixer. Però és un conte d'aquests que és molt interessant per explicar, que a vegades tenim àlbums molt bonics però busquem llibres per poder explicar, contes per poder explicar. Aquest és ideal. I la il·lustració també és molt bonica perquè agafa tot un cromatisme de colors així com molt terrossos, molt bonic, de l'autora de la Laura Borràs del Mau. Llavors aquest, el de Noche, aquest el Joan us l'explicaria millor que jo, però és un llibre de l'editorial Mars. Nosaltres cada vegada intentem que no se'ns n'escapi cap, perquè és un llibre, és una editorial, una col·lecció que el que intenta és recuperar tots aquests llibres que formen part de la nostra història literària. Ens emociona molt quan ens arriben els Sendach, ens arriben els Lioni, tots aquests clàssics traduïts, però també és important que puguem recuperar, que puguem tenir sempre els nostres clàssics, els clàssics catalans. Llavors, aquesta vegada és una història, és un conte que van il·lustrar, no sé si era l'any, a veure, tinc la xuleta, el 77, és un conte popular xinès, il·lustra Fina Rifà i va escriure Maria Eulàlia Valerí, i és un conte també ideal per poder explicar, a banda de la il·lustració que ens explicava en Joan, que ha costat molt recuperar perquè fos molt millor que la de la primera edició, buscar els originals i tota aquesta feina de recerca arqueològica gairebé amb aquesta col·lecció. Però és un conte també que és molt bonic per explicar, el que dèiem abans del llibre de les fosques. Una història, un nen que dibuixa molt bé i l'emperador se n'assabenta i se l'emporta al palau i només permet que il·lustri per ell, que il·lustri les parets del palau. I Noche s'enyora molt de la seva comunitat, de la seva família, del seu poble, i intenta escapar, intenta endur-se els dibuixos i l'emperador no hi ha manera, no el deixa. Aquest tampoc us explicaré com acaba, però realment és un llibre que té aquesta doble funció. No és només que diguis, anem a comprar perquè forma part de la història de la literatura de casa, sinó que en trareu profit perquè és un llibre que permet ser explicat per diferents edats. I aquest, El dins de l'ou, que és un llibre que edita Calandraca, l'autora és una autora italiana de Bologna. Jo no he sapigut trobar cap altre llibre editat aquí a casa nostra d'aquesta autora. I el llibre aquest és un llibre d'aquells que no us fallarà. Porteu-lo sempre que us en aneu a una escola per començar una sessió de contes, perquè és molt divertit. És una història es diu Dins de l'ou, comença tot d'una primera imatge, efectivament, que es veuen els ous.
A la següent imatge ja veiem, no?, qui viu a dins d'aquests ous. Són 10 animals. 10 animals i a la següent imatge doncs, es trenquen aquests ous i aquests animals surten. Bueno, aquí veiem com es trenquen, surten. I bé, tots fan molt bona cara, tots són molt feliços, però de seguida ens n'adonem en la següent pàgina que hi ha algú que parla, hi ha algun narrador d'ells, que sembla que comencem a intuir que s'està menjant en algú dels altres. Llavors és un llibre que demà ens permet comptar, fer un compte enrere, de 10 enrere, perquè cada vegada hi ha un animal menys, però a més per la silueta de la serp podem intuir quin animal s'ha menjat, però també és un joc d'observació perquè hem d'anar endevinant, podem veure quin és l'animal que no apareix en referència a la pàgina anterior. El text és molt curtet, és un text així de res, una petita frase, però és molt divertit i a més, a mesura que els personatges cada vegada en queden menys, també els hi va canviant l'expressió de la cara perquè van veient que aquí passa alguna cosa. Al final també hi ha una sorpresa que no esperem, que trenca una mica amb el ritme que porta la història, però vaja, és un llibre d'aquests, com us dic, un llibre divertit, que és un comodí segur, per quan tens aquells grups que dius, ostres, els estic perdent, no m'acaben d'escoltar aquests nanos. Doncs treus dins de l'ou, Edita Calandraca. Molt bé, a veure. Després vindria aquest apartat que diem primeres lectures, que quedaria entremig dels primers lectors, llavors ja vindrien els 7, però, bueno, com us deia, el de les edats, una mica complicat. Però vaja, intentem... Serien una mica els que ja comencen com a llegir ells sols, potser, però encara no acaben de llançar-se. Aquí, el primer que us volia ensenyar, el primer que tenim a la guia, és aquest que es diu Ja soc gran. És un llibre d'autoria catalana, la Susana Isern i Marta Cabrol, edita a la Galera, i, com deia a la guia, no és un llibre extraordinàriament original, és una història que s'ha explicat moltes vegades. Hi ha, per exemple, el Peludiu, Renudiu, que a mi em sembla extraordinari, és un llibre, vull dir que per mi és molt complicat de superar-lo, però és una mica aquesta història, aquest nen que vol anar a comprar, però que és petit, però que li donem aquest primer encàrrec per veure què passa. I penso que Susana Isern, dins d'un llibre com bastant quotidià, ha sapigut treure com uns diàlegs i unes situacions molt divertides. La mare elefant primer no sap massa si deixar-lo anar, però finalment es decideix, li dona una llista amb 5 o 6 coses que ha de comprar, i el petit elefant ho té claríssim, que sí, però li van passant coses. Primer que passa és que ha de comprar xocolata i un cop té la xocolata no pot estar-se'n de tastar-la. I ja sabeu que quan un comença a tastar una mica de xocolata, acabes agafant la rajola i és molt difícil no menjar-te-la tota. Compra uns ous, se'n va a saltar corda, se li trenquen els ous, li va passant de tot. Ha de comprar per la tortuga que fa 100 anys, ha de comprar 10 globus i al final s'equivoca, compra 100 globus i 10 espelmes. A poc es va embolicant i va acabant fent-ho tot una mica al revés. Al final hi ha una història, té aquest punt llavors de la mare, hi ha una mica de la moralina al final, la mare que li diu no passa res, no pateixis, però no sé, penso que és un llibre molt fresc i té prou sentit de l'humor com perquè aquesta part potser més didàctica no li pesi. Llavors, els meus preferits de tota la llista seria la col·lecció del Gripau i Gripera, els Són amics o el Gripau i Gripera van plegats. Aquests han tingut la sort d'aquesta editorial nova, Entre dos, que els ha recuperat. Els havíem tingut amb un altre títol, Gripau i Gripou, els havia traduït Alfaguara, crec que era, i en castellà sí que el Sapo i Sepo. Són no sé, és un altre Lobel. Lobel és un autor d'aquests
que l'hem de tenir present sempre, perquè amb unes històries aparentment molt senzilles és capaç de fer un conte filosòfic increïble, no? A mi m'agrada molt, en especial, un que es diu La llista, per exemple, d'aquests els dos personatges que tenen una llista de tot el que han de fer durant el dia. Hi ha un moment que perden la llista i es queden bloquejadíssims. N'hi ha un d'ells que diu, no, jo sense la llista no puc fer res. I n'hi ha un altre, per exemple, que aquest també ens sentirem molt identificats, moltes de nosaltres, que es diu Les galetes, que s'estan menjant totes les galetes. Diu, no pot ser que ens mengem totes les galetes. Diu, les hem d'amagar. Les fiquen en una capsa, la tanquen, la fiquen a dalt. Intenten amagar-la tant, però no poden. Saben on l'han amagat, evidentment, i sempre acaben anant a buscar les galetes. Tenen molt sentit de l'humor, són molt curtets i quan són primers, ells com a primers lectors els poden llegir, però també són històries per poder explicar-les i compartir-les, amb 4 anys o 5 perfectament. I explicats, són contes que jo els explico a primer i no hi ha problema, vull dir que et donen per parlar molt, perquè tenen aquest punt innocent que ells descobreixen, se n'adonen que estan fent una bestiesa, aquests personatges, i enceten moltes converses literàries, no ho dubteu mai. Quin més? Una mica de l'estil d'aquests del Nobel, hi ha aquesta col·lecció que ha començat Blackie Books, que es diu Ossets, que també pretén ser una mica això, llibres d'aquests per lectors que ja comencen a anar sols, però que encara són llibres que tenen molta il·lustració i que volen ser una petita, no sé, són petites joies, la veritat és que aquest també té una crítica al faristol de l'Arantxa Bea, que molt interessant, no us la perdeu. N'han tret 2 de llibres, de moment, però serà una col·lecció que intenta, doncs, això, llibres que per primers lectors podríem anar junts amb els del William State, que també va editar Blackie Books. Són aquests primers llibres, però que no et decepcionen, si tu vens del món de l'àlbum dels teus pares o de l'escola, que t'han explicat coses tan extraordinàries, a vegades fer aquest salt a primeres lectures, trobem a faltar aquesta innocència o aquesta màgia a vegades dels àlbums, i aquest llibre penso que és el que diem de l'itinerari, és un pas perfecte per fer el pas a altres lectures de llibres per més grandets. Aquest és que és molt innocent, és una mena de personatge que, no sé, podria ser com un mitjonet, que viu arran de mar i es dedica, quan puja la marea, ell recull les petxines i llavors les cataloga, les penja a internet i les ven, perquè el que no puguem estar a prop del mar, puguem igualment gaudir de tots aquests elements naturals. Viu sol, tranquil, amb una vida molt organitzada, però amb molta calma, i fins que un dia se li apareix una morsa que se li presenta a casa i ell és molt amable i l'acull, però realment ell vol dormir, vol viure sol, no vol que la morsa marxi, que no es quedi allà. Jo penso que podria ser un estil Janosch, un estil Lobel, però marítim, no en vez del bosc que tenen els altres. I aquí també la diferència és que té ordinador i internet. I Janosch i Lobel estan una mica més enllà de la tecnologia i això, no? Janosch tenen els telèfons aquests que s'inventen, però vaja, la tecnologia no, i aquest sí que internet, i ven per internet, i no té aquesta part. Però si no, a nivell de to, els podríem comparar. Quin més? Aviam. No sé si... M'estic enrotllant massa, Marta, hauria d'anar una mica més ràpid. Està bé, Glòria, està bé. Sí? Sí, ara són les 8:10. Vale, no, doncs vaig més ràpid. Perdó, Joan, tu queixa't. Tu queixa't, que jo, si no... Estaria bé acabar cap allà a 2:15 o 3. Sí, per això. No, vaig ràpid. Perdut a la ciutat. Aquest Perdut a la ciutat és un llibre, és un viatge a la ciutat, és un llibre enigmàtic. Mireu-se'l amb calma, perquè en una primera lectura pots pensar que és
és un passeig per la ciutat, barreja un format així una mica com de vinyeta, pàgines diferents, de diferents, pàgina sencera il·lustrada a sang, altres així més. I podia semblar un nen que passeja per la ciutat, però realment la cosa és amb el narrador. El nen sembla, no sabem qui parla aquí, està parlant dels perills de la ciutat, però si anem observant què està fent el nen, hi ha un moment que ens n'adonem d'alguna cosa. Però és molt sutil, vull dir que podríeu acabar el llibre, és un llibre molt bonic de mirar, però podríeu acabar el llibre sense haver-vos adonat a qui està parlant aquest nen. Vull dir que aquest us deixo de deures. És una història molt bonica. Aquest autor té aquell que es diu Un camino de flores o Pueblo frente al mar. Són dos llibres també molt interessants per seguir. És un autor canadenc. Aquest altre, La meva guia, el meu capità, que he dit a Calandraca, també és una història molt bonica del Gonzalo Moura, il·lustrada per la Maria Girón. La Maria Girón fa això que sembla que estigui il·lustrant una fotografia, realment el gest, el moviment dels personatges. I és una història molt tendra, és el camí d'anada i tornada de l'escola, d'un pare i una nena, i la seva conversa, la conversa que van tenint. El tema és que el pare és cec, però això no és un impediment, tot el contrari. Tenen una conversa tan rica i la il·lustració va mostrant tota aquesta conversa i el viatge que fan, tot aquest camí, està ple d'animals imaginats, històries que, no sé, és una mica com la capacitat de veure més enllà de les limitacions físiques que pugui tenir algú. És un llibre molt simple, però molt potent i estèticament molt bonic també. Ja us dic, les imatges de tots aquests animals que ells s'imaginen, tot el joc que fan de riquesa, d'aquest diàleg, com el converteixen en una cosa molt quotidiana en una cosa així molt especial. Fem el salt, i ara ja seria a partir de 7 anys, ràpid. Aquest, la parella que triomfa amb Lagos i els monstres, Copons i Fortuny, doncs que enceten una nova sèrie. Aquesta seria anterior a Lagos i els monstres, té més format de còmic, potser menys text, i és molt divertida. Segueix les mateixes idees, referents a personatges, humor, així és una mica estripat, a l'estil Copons, però vaja, triomfaran. N'han sortit 2, però ja n'hi ha 2 més anunciats i la sensació és que serà una sèrie llarguíssima, però d'aquelles que els bibliotecaris i llibreters, m'imagino que també, agraïm perquè fan lectors, creen aquesta mecànica lectora i aquest punt de col·leccionisme, d'anar avançant amb la col·lecció. I sap greu, acabo, El Capgirat, aquest és un àlbum, també l'hem posat aquí a partir dels 7 anys, però l'haguéssim pogut posar a qualsevol edat, a interès general, adults, avis, el que vulgueu. És una història amb l'excusa d'un gat, comença el fil de la història de l'Alba del Mal, comença amb un gat que s'escapa i on és el gat, però realment és un llibre brutal de mirar les il·lustracions de la Cinta Vidal, que és moralista de morals, és molt, molt, molt potent. I tot i que és un llibre que estava fet abans de la pandèmia, realment, quan el llegeixes ara, el món va fer un sotrac, va tornar a quedar, va semblar que no havia passat res, però realment han passat coses, i llavors fa una mica unes imatges que podrien recordar les de l'Escher, aquests camins o construccions impossibles, però és molt curiós i molt divertit. Amb l'Alba del Mau parlàvem un dia i deia, no sé exactament els nanos si seguiran la història. Jo crec que és prou poètica i prou ampla com per ser molt suggeridora i la seguiran perfectament, no en tinc cap dubte. Ja està, Joan. Mira, m'han quedat aquests 3, però els deixo de deures. La casa, aquesta col·lecció de la caseta sota terra, el del viatge al País dels Arbres, el principi d'una col·lecció que en Joan em sembla que també en parlarà d'algun,
i la lluna no és de ningú. També un passeig per la ciutat, com el que hem fet de perdut a la ciutat, i aquest també té un punt enigmàtic. L'hem posat aquesta franja perquè pot semblar una història senzilla, però també juga amb el collage, hi ha molts referents, rerefons, hi ha moltes coses que llegius amb calma, perquè jo encara en tinc el dubte, si algú ho vol que ho comentem, el sobre blau que apareix misteriosament en aquest bolso que els hi permet fer aquesta excursió, d'on apareix aquest sobre, no? Tinc els meus dubtes. I això m'encanta, no? Els llibres aquests que acaben amb una pregunta o que no els acabes d'entendre. I res, ja callo. Perdoneu, m'he allargat una mica més. Glòria, la gent deia que tu tranquil·la, que es podien quedar tota la nit escoltant-te. No, ja està. No, passem el relleu al Joan i després, si algú vol fer alguna pregunta, algun comentari específic sobre un títol concret o ampliar la llista, doncs us vaig compartint al xat. I ara donem la paraula al Joan. Joan, bona nit, moltes gràcies. Et toca a tu, va, passem el torn. Gràcies, bona nit. Espero que se m'escolti bé. Jo només us veig a la Glòria i a la Marta. Espero que hi hagi algú més darrere. De manera que, això... Som una quarantena, Joan. Ai, molt bé, un èxit, això, un èxit. No hi ha res com la virtualitat. Si l'haguéssim fet, haguéssim estat 6 o 7 i a més tots coneguts. Vull dir que aquí també som coneguts, però no ens veiem les cares, segur. Bé, gràcies, Glòria. El problema és que m'has donat unes quantes idees de llibres que no m'han arribat i que m'hauré de comprar, i això és una despesa que no tenia prevista. Però bé, el que em toca a mi és parlar del que és narrativa infantil i juvenil. Ja sabeu que la narrativa infantil és en aquest moment una de les grans desgraciades i oblidades, aquesta edat entre els 8, quan comencen a poder escollir les seves lectures i fins que arriben a l'institut, aquesta seria la narrativa infantil, i ens trobem que realment aquí, des que va desaparèixer determinades col·leccions, o van deixar de publicar, ja ho sabeu això prou bé, doncs vaixells de vapor i la Galeres, els Gromets, etc. Estic parlant de ja fa alguns anys, però fins i tot EDB o Edelvives, etc. Tots aquests han buidat aquesta prestatgeria, sempre moltes vegades a la recerca també de col·leccions, tipus el diari d'en Grec, etc., que hauríem d'agafar potser aquest espai. Però bé, aleshores ens costa molt de vegades trobar llibres per aconsellar en aquesta franja que anirien entre els 9 i 12 anys, 12 fins que entren a l'ESO, perquè és una etapa molt important en la lectura. Sembla que l'alumne, el nen o l'infant, que encara no és adolescent, és preadolescent, no ha reforçat el seu hàbit lector, però, en canvi, per altra banda, és important perquè si no la senta bé en aquest temps arriba a la secundària cos, no? I llavors aquí tenim problemes i aleshores el que fem és, amb la Glòria, cada vegada que fem una guia d'aquestes ens anem passant llibres que ens anem passant a vegades de franja dient mira, d'aquest passa'm el de granja perquè no tinc res aquí i acabem confegint una franja d'aquesta de a partir de 9 anys doncs que a vegades hi ha variabilitat i llibres que dius home, aquest potser podria anar una mica abans, una mica després. El lector en aquesta edat tampoc està molt fixat a unes determinades lectures i si aleshores el que fem és aquí construïm o fem apostes a vegades de llibres de dir mira, aquest funcionarà. De manera que les lectures que jo exposaré són lectures per lectors molt diversos, que també és una de les coses que valorem i posem en compte i tenim en compte amb la Glòria. Lectures que poden servir per lectors molt aficionats i que ja tenen uns hàbits molt afincats i fins i tot que busquen aquella història amb dobles sentits i de construcció personal, etc. O lectures molt senzilles com seria aquesta primera. Aquesta primera que exposem és el Lola Micos, de l'Oriol Camosa. És una història senzilla en la que un lector que ens vingui d'altres d'aquestes edats més petits, diguem, doncs és una història molt fàcil, diguem, que la història va corrent al mateix ritme que els personatges van traslladant-se gairebé d'un espai a un altre. La història és d'un savi molt savi que ha inventat el mètode per parlar amb les plantes gràcies a un casc que és aquell que veieu que porta aquí a la mà. Aquest casc és el que porta. Doncs bé, amb aquest casc ell espera guanyar el Premi Nobel, però
per suposat, hi ha un dolent molt dolent, tipus dolent del James Bond, d'aquells dolents tan tontos, que quan volen matar algú, en comptes de fotre-li un tret, munten un mètode complicadíssim per matar-lo i, per suposat, els bons acaben escapant-se en aquestes coses. No us explico el final, però sí que és una història d'aquell lector de 9-10 anys que s'ha obcecat amb determinades històries i determinades sèries que el volem treure d'aquí perquè comenci a fer un pas a una història amb una narració i uns personatges diferents i que en aquest llibre hi trobaria resposta. És un llibre amb les il·lustracions, curiosament estan a color, a doble pàgina, a pàgina sencera, a sang, però les il·lustracions és aquella cosa que passa amb les il·lustracions. Fixem-nos, venim de la riquesa, de la glòria que ens ha explicat i es basaven principalment els àlbums a partir de la il·lustració i a mesura que van creixent anem convertint les il·lustracions gairebé en anècdotes en la pàgina. Què fan aquestes il·lustracions? Doncs il·lustren, i mai més ben dit, allò que el text ens està explicant. Necessàries? Bé, són aquelles coses que ja sabem que posem periòdicament damunt la taula i que ens plantegem. El segon títol que hem seleccionat és aquesta de les històries del llop de sorra. Què és el que té aquest llibre? És una traducció, l'edició és molt acurada, el color i la il·lustració està perfectament... Aquí jo la tinc al damunt, a la Glòria la tinc al damunt, de manera que la Glòria ens l'ensenya. Les històries del llop de sorra és d'aquelles històries d'aquells lectors que busquen en la literatura un món màgic, a vegades que pot estar a la cantonada de casa. La cantonada de casa vol dir que en aquest cas és la protagonista, la Valentina, que viu a la vora del mar i quan té algun problema té aquell típic personatge imaginari, que en aquest cas és un llop que viu a la platja i que apareix i desapareix perquè es construeix ell mateix gràcies a la sorra del mar. És una història màgica, és a dir, aquell lector que sigui... Perdoneu. Aquell lector que busqui futbolíssims, aquest conte no li va. Aquella lectora que habitualment, perquè normalment són nenes, que tingui un procés de lectura ja anant a buscar fins i tot els dobles sentits o fins i tot la lectura entre línies o rere les línies, aquest llibre seria més aviat per aquest tipus de lectura, amb unes imatges molt suggerents, especialment interessants. Glòria, m'has deixat només 14 minuts i em porto 7 gastats aquí amb 2 llibres. No arribaré al final ni perquè... Joan, tranquil. Bé, atenció, la Glòria parlava del Sapo i Sepo, que en aquest cas seria la versió en castellà, que era Gripau i Gripou. És curiosa, perquè una de les coses que em volia comentar, Glòria, és que la traducció del Jordi Enó, el Gripou el diu Gripera, i fa un joc de paraules divertit, perquè Gripau, clar, el Pau aquest final, en el cas del seu cosí germà, doncs li diu Gripera, no? És curiós. Doncs, en la mateixa alçada que el Gripau o Gripera, per suposat, ens hem de felicitar tots plegats per tornar a tenir la Pipi entre les mans. Jo l'he tornat a llegir per comprovar i realment per si valia la pena seleccionar-lo i he de dir que manté perfectament la frescor de fa 60 anys. Hem de pensar que es va publicar als anys 40. És a dir, aquí Astrid Lindgren amb aquest llibre va trencar motlles i no només va trencar motlles de fa ja 80 anys, sinó que va trencar motlles 80 o 75 anys, sinó que continua trencant-los. La mirada de la Pipi de l'escola és que és absolutament genial. Llegiu el capítol de quan la Pipi va a l'escola, perquè només amb allò ja us fareu un fart de riure i veureu com d'anarquista i trencadora era aquesta Pipi calces llargues, que recordeu que és una nena, i això sempre... No sé qui ho explicava una vegada, que si fos actualment, la tutelar de menors ja l'haurien agafat i se l'haurien emportat en l'actualitat, perquè és una nena que viu sola, amb un cavall que té un topus, i amb un mico i una caixa plena de monedes d'or i un pare pirata que l'ha abandonat a la bona de Déu. És un personatge entranyable i del qual no ens n'hem d'oblidar mai de tenir-lo present. Al mateix temps, per sort, Joventut ens ha regalat novament en el centenari del naixement de Gianni Rodari els contes per telèfon. He de dir que hi ha hagut una revisió del text,
per part de la traducció ja inicial del seu dia de la Teresa Duran en aquest Contes per telèfon, i que millora molt l'edició original. A mi l'edició antiga, la primera edició de Joventut, per mi era una edició que la il·lustració de coberta no li feia justícia al contingut interior. Què és el que s'ha fet aquí? L'edició és d'una qualitat excel·lent, jo aquí no tinc res a dir, al contrari, i a més el que és més interessant fins i tot és que l'Emilio Urberuaga ens fa les il·lustracions. Són petites il·lustracions a vegades, petits detalls, com si fossin caplletres o com si fossin gairebé peus de pàgina, algunes d'elles, que més que il·lustrar el text el que fan és posar un punt d'imatge, un punt una mica divertit per amorosir els contes aquests. Dels contes per telèfon, aquí vaig tenir un dia una discussió amb la Glòria, el Pep Molís i un seguit de gent també, entre els quals per mi hi havia contes que eren sobre la puntuació que li havien de posar els contes per telèfon. I una mica més i m'assassinen i em van dir on vas posant en dubte això? Geni Rodari és sempre de 4. Geni Rodari i contes per telèfon dins de la puntuació de Faristol són 4 estrelles. Jo davant d'aquella oposició no vaig tenir més remei, perquè realment un cop el vaig rellegir i un cop me l'he tornat a mirar i l'edició que tenim en aquest moment de tapa dura és un llibre de regal ideal de cara al Nadal. És un llibre de lectura obligada. Tots aquells que ens dediquem en el món del llibre infantil i juvenil l'hauríem de tenir a casa. El següent és, la Glòria parlava del títol que tenia aquí, que era El viatge al país dels arbres. Doncs de la mateixa col·lecció, exacte, de la mateixa col·lecció, he de dir que Ànima Llibres, des que ho ha agafat el Jordi, han començat a potenciar traduccions i no només a publicar, no especialment centrat a publicar literatura d'autors catalans, sinó que el que ha fet el Jordi és fer un pas més enllà. Ànima Llibres ha crescut i ha començat a publicar aquesta col·lecció que es diu L'Arca i aquest és el segon títol que ha presentat. Què és el lloc màgic? Aquells autors, aquells lectors que els agradi els orfes, aquest és el seu llibre. El dir orfes vull dir no que els agradi ser orfes, sinó que els agradi, sobretot, aquells nens pobrets, desgraciats, que han vist també introvertits, que viuen en un soterrani en el que el demà sempre és igual, fosc, esclavitzats gairebé, i amb una gran virtut que té el llibre, que és unes il·lustracions magnífiques del mateix autor, que, com que és el mateix autor, el que fa és, no són il·lustracions que expliquen el text, sinó que són il·lustracions que vindria a ser una mica com aquell mític, el de Lugo Cabré, si el recordem, en el que text i imatge es complementen perfectament. La història és molt senzilla. En aquest cas, la Clementina, que és la protagonista, viu en un soterrani esclavitzada, o se suposa per els seus oncles, que és un home i una dona, que tenen una feina molt singular i que no explicaré. El que passa que la Clementina a poc va veient que ella està visquent esclavitzada en aquell soterrani i que hauria de trobar la manera, potser, de sortir-ne, o si més no, de recuperar aquella imatge final, que aquí és una de les virtuts que té aquest llibre, que tot és en blanc i negre, menys una de les imatges, doncs, que, com podeu veure, gairebé com la versió dolenta del Blade Runner que ens acaba fent veure que tot pot acabar bé, doncs en aquest cas, com que és un Dickens del segle XXI, el que fa també és l'estructura de Grans Esperances o de qualsevol Dickens que haguem llegit i que haguem consultat, que són aquests finals de sempre pensar que pot anar a millor. El següent és un llibre molt singular, molt singular en el sentit que em va costar batejar-lo en el sentit que és aquest, que l'última grua de paper. Aquest llibre l'hem de llegir, el podem llegir en dues fases i per lectors molt diferents, perquè té una part central de narrativa en la que ens explica clarament, ja recordem la grua, què significa, que és aquella papiroflèxia que fan al Japó
a fi que si faig 1.000 grues, el desig que jo m'ha portat a fer-les, aquest desig es complirà. Això tenim el tema de les grues, si algun dia aneu a l'escola japonesa o us moveu per aquests mons del Japó, veureu que la grua té tot aquest misticisme a la papiroflèxia que fan al Japó, doncs té tot aquest misticisme al voltant. Què passa aquí? Doncs ens explica justament els moments abans de l'esclat de la bomba atòmica a Hiroshima i després com un nen acompanyant de la mà a una nena més petita que és l'amiga del seu millor amic, la germana del seu millor amic, van fugint d'aquesta bomba que ho ha arrasat absolutament tot. El llibre dic que té dues formes de lectura o dues edats perquè té una part central de narrativa que seria la història molt senzilla per alumnes o per lectors de 12-13 anys, però després tenim una part inicial i una part final en el que l'autora ha estat capaç d'introduir-nos en el món dels haikus i en el món de les tanques, que són dues formes clàssiques de la poesia japonesa. I aleshores aquí ens podem distreure més o menys estona, com veieu, amb poesies de 3 versos, clarament amb l'estructura de la poesia clàssica i la poesia més indesxifrablement en aquest aspecte més japonesa i que els japonesos d'això en converteixen en un mite el que seria tot el món de la seva poesia. Aquí trobareu 2 títols més, un és La cabra i l'altre el Plasticus Maritimus, que són 2 títols que he de dir que La cabra el vam posar tot i que està editat més cap a l'estiu, és a dir, ja fa més temps que està editat. La qüestió és que a mi m'havia passat desapercebut aquest llibre i la Glòria em va dir, home, el de La cabra l'has de posar. Jo pensava, La cabra, veieu, la Glòria el té, jo l'hauria de tenir per aquí la pila. I és un llibre molt divertit, és un llibre trencaclosques des d'un punt de vista narratiu, un llibre en el que tot un seguit de personatges que viuen com si fos el Camilo José Cela i la Colmena, en aquest cas viuen la majoria en un edifici en el que al terrat hi ha una cabra. I corre el mite que qui vegi la cabra tindrà molta sort. I aleshores hi ha uns nens d'aquesta escala, imaginem-nos, és a Nova York, passa a Nova York, que és un edifici, un gratacels immens amb molts apartaments, i el que fan 2 nens és que van a la caça i captura o a la recerca d'aquell veí que hagi vist o no, i els pugui confirmar que la cabra existeix. I a partir d'aquí hi ha una relació d'amistat, un personatge, però és molt interessant perquè són històries paral·leles que s'esdevenen totes en un mateix edifici i que a poc es van creuant fins a completar aquest trencaclosques que es diu La cabra. I és especialment divertit perquè la cabra també apareix i té el seu pensament i és un personatge més i tota la història es construeix al voltant, imaginem-nos, d'un típic edifici d'aquells de Nova York amb la seva escala de socors i el seu porter vestit amb un abric llarg a la porta que t'obre quan entres. Una història molt divertida. Plasticus Maritimus, el fet que hi sigui és especialment perquè pensem també que hi ha narrativa de llibres informatius o llibres documentals o llibres de coneixements per joves lectors, també n'hi ha. I n'hi comença a haver cada vegada més. Recordem, Glòria, segur que te'n recorda, aquell del forro polar, no? Aquell forro polar, com va succeir, com es va convertint d'una ampolla de plàstic que acabo fabricant un forro polar. En aquest cas, Plasticus Maritimus és una història molt ben documentada de com els plàstics poden arribar al mar. I el que fa l'Anna Pego, l'autora, és ens il·lustra en fotografies de coses i plàstics que ha trobat en els seus passejos pel mar, de manera que ens ho documenta de forma fefaent com el plàstic no es destrueix malgrat que el mar sembli que ho acabi empassant tot. A partir d'aquí és una clara voluntat de consciència ecològica al lector i és una forma d'introduir aquells nens que potser la narrativa, la ficció no els hi acaba de convèncer, els hi podem dir, ei, existeix també lectura per tu i en aquest cas seria el Plasticus Maritimus. Joan,
Digue'm. Perdó, res, suposo que és una pregunta que li haurem de traslladar a l'Enric Codina, però la Montse Rotllant ens preguntava quin és el motiu pel qual la cabra no tingui 4 estrelles a Faristol i en té 3? Especialment perquè la crítica no la vaig fer jo. Jo No, li hagués posat 4 estrelles, però la crítica no és meva. És a dir, cada un dels crítics de Faristol decideix el que creu que ha de tenir. Aquí, com que jo... És a dir, i això, amb el bon sentit de la paraula, és a dir, si jo hagués escrit la crítica, em sembla molt bé la crítica que hi ha a Faristol i que cadascú posi el que vulgui, però la Glòria i jo no ens basem només en el fet. És a dir, en aquestes seleccions el que tenim en compte és poder tocar llibres de tota mena, llibres que puguin ser vàlids per tot tipus de lector. La cabra, per mi, és un llibre de misteri per un cantó, perquè, ja em diràs, en un gratacels de Nova York, una cabra que, a més, qui la veu diu que tindrà bona sort i no sé què, creen tot un misteri a l'entorn d'una cabra que és una cabra, que no és res més. I la cabra resulta que també passa a ser un personatge més i fins i tot ens explica la història de la cabra, etc. És a dir, tot plegat, jo crec que és un llibre molt original perquè és una narració d'aventures, de misteri, situat en un típic edifici, imaginem, d'aquells de Nova York. I això ha estat poc explicat, poc explotat. En el cinema sí que ho podem veure, però, en canvi, en la literatura infantil no ho trobem tan sovint. Jo trobo que això és un element interessant d'estructura, i els personatges els trobo ben construïts. A mi em va agradar. Per què té 3 estrelles? No sé qui signava la crítica. Si m'ho voleu dir, jo... L'Enric Codina, però ja li preguntarem. És que l'Enric... Ja li diré jo a l'Enric Codina que això no es fa. Home, la propera vegada que la lliçonaré una mica. Home, aviam aquí si hem de començar a treure... Bé, igual, deixem-ho. No, em sembla molt bé i que l'Enric opini el que cregui que hagi d'opinar, cap problema. El noi de l'última fila, justament, per dir-ho també, ha sortit la crítica de Faristol aquesta setmana i també li han posat 3 estrelles. Una típica, aquí sí que no amaguem l'ou. És una doble història entre un nen acabat d'arribar de la guerra de Síria i com és acollit i com és rebutjat al mateix temps en una classe quan ell és i forma part, i aquest nen arriba com a alumne nou a la classe. Aleshores, aquí és una història senzilla, ben construïda, ben feta per aproximar un tema com aquest, i que té una qualitat aquí que és, jo crec, interessant, que hi ha una colla de nens que decideixen acollir-lo. No és la típica història que ens expliquen el nen nou que arriba i en el que li faig bullying i el rebutjo, sinó que aquí hi ha uns nens que la voluntat és descobrir què hi ha darrere d'aquell nen nou. Un aspecte interessant, una mirada diferent sobre l'arribada d'algun nen nou diferent a la resta de la classe, que moltes vegades el món del bullying el que fa és justament el diferent el rebutja. I aquí és una de les qualitats d'aquest el noi de l'última fila. El que ve a continuació jo crec que és d'aquells contes, d'aquells llibres que agradaria molt a lectors com la Glòria o el Pep Molist o aquests lectors així que us agrada aquest món màgic, aquest món així una mica fantàstic, que és La nena del far, que realitat i ficció es donen la mà en un món sempre mític que és aquest del mar i els fars. Els fars serien aquests espais mítics i en aquest entorn hi ha una protagonista que ara no recordo el nom de la protagonista, però... mira, si el tinc aquí, el llibre. El tinc aquí. Què passa en aquesta història? La protagonista, que ara al llegir la contra m'ha recordat el nom, es diu Llumeta, el que fa és intenta amagar de totes les mancances del seu pare amb el qui viu i habiten al far. Però una nit de descuit resulta que això passa el que no estava previst, passen les desgràcies que havien de passar i Glòria, Marta, no sé què veig aquí,
Ara. Passa el que no sé el que no havia de passar i aleshores el far, aquell dia, la llumeta, se li han acabat els mistos i no pot encendre la llum del far que marca unes pedres en les que hi poden embarrancar, en el cas de mal temps, els vaixells. Com que justament aquella nit fa mala mar, un vaixell s'enfonsa davant de la costa per culpa que la llum del far no ha estat encesa. A partir d'aquí, el conflicte està servit i què passa amb la llumeta, què es descobreix del seu pare i tot un seguit de personatges que van apareixent que la llumeta, doncs, a partir d'aquí ens porta d'una realitat molt crua i molt difícil de conviure a una ficció que seria, en aquest cas, el que ens està descrivint. Acabo, me'n queden... encara queden molts. A nivell de juvenil, Balada d'ocells i serps seria la preqüela, com en diuen, de la famosa trilogia de Jocs de la Fam. En aquest cas ens descobreix qui és a l'Snow i d'on apareix l'Snow. El llibre jo l'he deixat a la meva filla perquè se'l llegeixi i no me l'ha tornat, cosa que és una cosa que és molt lletja, no ho feu mai, això. No feu mai de deixar llibres, que us els tornin, això ja seria massa. La preqüela, res a dir, aquest és un llibre d'èxit assegurat, però que havia d'estar en aquesta selecció justament per cobrir aquests lectors que ja venen entrenats de la trilogia dels Jocs de la Fam. El Mag de Terramar seria un clàssic de l'Úrsula K. Le Guin. En aquest cas no podíem... Seria el tercer imprescindible després d'en Gripau i en Gripau i després de la Pippi Langström, de la Pippi Calces Llargues. Per suposat, qualsevol aficionat de la literatura infantil ha de tenir un Mag de Terramar. I entrem en els últims títols, que aquí anem a fer ja el que seria collita pròpia. De Toni Mata, Nascuts per ser breus, és una història, és el Premi Joaquim Ruyra 2019. Què és el que té aquest llibre? És aquesta història d'un... Vindria a ser, té un peu similar al que seria els Jocs de la Fam. En un futur, com en diríem això? En un futur molt fosc i molt trist, hi ha una ciutat que es beneficia del que conreen de més ciutats al seu voltant. Què passa amb aquestes de més ciutats? Doncs que si treballen correctament, alguns dels membres que arribin a fer una quantitat específica de collita podran entrar a la seu central on viu la gent molt bé. Però això no passa mai perquè hi ha justament la collita, i la collita consisteix en arrasar les ciutats que no aconsegueixen els objectius marcats. Una història curiosa, singular, ben feta, de ciència-ficció, una distopia amb totes les de la llei. Ella, la següent, que seria de la Núria Prades, és una novel·la d'intriga. Fixem-nos, hem seleccionat una mica de tot. Una novel·la de ciència-ficció, una novel·la d'intriga. Ella, sí, també el tenim aquí. Ella és una novel·la policíaca, amb tots els ets i uts per a aquells nens o aquells lectors joves ja que es vulguin introduir la novel·la policíaca. Ella seria la novel·la ideal per introduir-los. I els dos últims ja, i amb això acabo, és Sense codi de barres, una novel·la per tocar la consciència. Seria aquella típica novel·la que ens explica com d'abús, quins abusos es fan a Tailàndia o països així en els que acusen nens petits i són gairebé esclavitzats, i aquí hi ha una explicació, una narració, però té una virtut que és que no ens agafa i ens vol conscienciar i tocar la moral, sinó que el que fa és observar i mostrar-nos com una fotografia de com viuen allà i com aquí, doncs, a vegades ens aprofitem d'aquesta situació també dels que viuen en aquests països en els que es dediquen famílies senceres a treballar hores i hores i hores gairebé esclavitzades en fàbriques que es dediquen a cosir teles. I per acabar, una història justament per compensar aquestes altres, que és Digueu-me Ju,
que és la mirada del bullying des de la persona que justament el practica, aquest bullying. No del qui el rep, no del qui el sofreix, sinó de la persona que el posa en pràctica. És una mirada diferent, innovadora, interessant. Aquí la Muriel Villanueva fa una mirada curiosa i, a més, ella, la qui practica el bullying, se'n va a descobrir perquè descobreix una realitat que no li acaba de convèncer i l'intenta investigar al voltant d'aquesta realitat que no la convenç. Però aleshores entrem en un món una mica oníric, un món una mica Jaume Sisa. És a dir, seria un món allò de somnis, una mica amb personatges, una balena en un pantà, com el pantà de Sau, pràcticament. Imagineu-vos una balena ja immensa, que és un personatge que permet anar de la realitat a la ficció, als somnis, etc. Està bé. És una història curiosa, interessant i que pot enganxar justament a aquells que vulguin una mica de realisme i de fantasia mesclats en la justa mesura. I con esto y un bizcocho, doncs jo acabo. Marta, gràcies. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies, Glòria. Moltes gràcies també a tots els que ens heu acompanyat i als municipis lectors, que són els que han fet possible també aquesta presentació de novetats. És per ells i totes les famílies i professionals que formen part dels municipis, que formen part d'aquest projecte, que s'elabora aquesta guia d'hivern des de fa anys, juntament amb una guia d'estiu, i és gràcies a la iniciativa, en aquest cas, que va tenir Mollerussa, municipi lector, que hem pogut fer també aquesta presentació. Per tant, gràcies a Mollerussa, gràcies a Almenar, gràcies a Cassà de la Selva, gràcies a Súria i gràcies a Lliçà per regalar-nos aquesta sessió en obert des d'aquest canal de YouTube del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Res més, són gairebé les 9 del vespre, per tant, moltes gràcies a tothom. Gràcies, Glòria, gràcies, Joan, un cop més i, com sempre, per la vostra feina, la vostra professionalitat i la vostra generositat. I gràcies també, doncs, això, a tots els que ens heu acompanyat. Una abraçada molt forta des d'aquesta distància terrible que vivim. No sabeu com us trobo a faltar i com us trobem a faltar. Esperem poder-vos retrobar ben aviat i que tingueu un bon final de trimestre i un bon Nadal, no Nadal. Bones lectures. Adéu-siau i gràcies a tothom. Merci, adéu. Que vagi bé, Glòria, Marta.